Bona nit. Tenen milions de seguidors. Les seves aparicions en públic són un autèntic fenomen de masses i les seves bromes, shows, consells o comentaris tenen una repercussió immediata i aclaparadora. La seva capacitat d'influència a través de l'entreteniment pot ser enorme. Són youtubers, menors, adolescents i joves que s'adrecen als seus iguals, sense complexos, a través d'una càmera. Els continguts són molt diversos i la xarxa els amplifica fins a extrems impensables, també a escala internacional. S'han convertit en una autèntica mina d'or per a tot tipus de marques de consum. I tot això passa gairebé en el soterrani del món adult. Solem ignorar el fenomen, les seves claus i la raó de ser dels nous ídols. Però atenció, perquè són unes celebritats en un entorn dominat pel màrqueting on es mouen ja molts diners. De la mà d'alguns dels protagonistes al cim de la fama, fem tot seguit una immersió en aquest món a la recerca de respostes. ¡Oh, vaya! No te había visto ahí. Esto es una intro muy natural. 25 milions de persones estan subscrites al seu canal. No sé... Cada cop que va a Sud-amèrica s'ha d'escapar literalment d'una llau de fans. Aquest és un dels seus vídeos més exitosos. Té 32 milions de visualitzacions. Da el retweet y entre toda la gente que le retuita ese tweet... A Twitter, una piulada seva va ser una de les més retuitejades de la història. 1.400.000 retuits. I el va entrevistar a la revista Time com un dels líders de la pròxima generació. I told myself when I was younger I will be like completely blown away. Que el coneixes? Pues no. No el coneixem. Deu ser d'alguna sèrie. Ni idea. No sé qui és, Jo no el conec. Jo tampoc. Ni idea. No. No. El Rubius. El Rubius. És més fàcil. Sí, el Rubius. El Rubius. El Rubius. El Rubius. El Rubius. Sí. El Rubius. El Rubius de querer. Si faig una xerrada amb una classe de 11, 12, 13 anys, quanta gent veu YouTube? 100%. Quanta gent juga a videojocs? 95%. Quanta gent coneix el Rubius? 100%. Pues Rubén representa muy bien, es muy arquetípico de lo que es su generación. A cada generación le hace gracia sus cosas. A mí tampoco me hacía gracia al principio. Estaba en casa y empezó a subir vídeos. Yo lo oía pegar gritos y digo, ¿pero qué te pasa? No, que estoy grabando. ¿Que estás grabando qué? y me decía, no bajes ahora esto porque voy a que me consumes el ancho de banda. Digo, ¿cómo que el ancho de banda? El ancho de banda lo pago yo. ¡Qué puto mal rollo da, tío! O sea... Llegará un momento que Rubén dejará de ser un ídolo adolescente. Tanto porque sus seguidores ahora habrán crecido. Porque él habrá crecido y porque probablemente los nuevos adolescentes, pues como todo buen adolescente, aborrecerá al establishment. Y entonces pues Rubén ya sea el establishment. ¡Hey! ¿Pero qué pasa, chavales? ¿Todo bien? ¿Todo correcto? Y yo que me alegro. Raúl Álvarez, conegut com Auronplay, té 5.700.000 seguidors dels seus monòlegs gamberros a YouTube. Si queremos hacer reggaetón, debemos vestir como unos putos payasos. I el canal del seu col·lega Ismael Prego, Wismichu, està a prop dels 5.800.000 subscriptors. Auronplay, de Badalona, i Wismichu, gallec, però resident a Barcelona, són dos dels youtubers més populars entre els adolescents. Hey, ¿qué pasa? Mi nombre es... Jordi Wild. Però encara té més audiència el manresà Jordi Carrillo, Jordi Wild, que amb el seu canal El Rincón de Giorgio ha aconseguit 6.600.000 subscriptors, la meitat a Sud-amèrica. El boom dels youtubers entre els més joves ha descol·locat molts adults.
prácticamente es un insulto a día de hoy. El tema YouTube tiene prejuicio encima debido a la gente que la ha liado, sí, claro. Que es como, hostia, yo tengo amigos que sus padres preferirían que fuesen terroristas sus hijos a que fuesen youtubers, de verdad, de verdad. Sí, y, hostia, el amigo ese es youtuber tuyo y piensan que soy, yo qué sé, que soy... un criminal. Satánico, que sacrifico cabras en vídeos o algo. Y todo esto es por culpa de, bueno, que los medios han sacado la parte mala de YouTube. Molta gent ho pensa, això, que no és una feina i que és 4 tontos que guanyen diners fent tonteries. Això és el que pensen que és YouTube. Molta gent ho pensa, gent més gran. Això ho podria fer jo. Doncs fes-ho. És lliure, et crees un canal i ho fas. A veure, intenta-ho. Potser no és tan tonteria. Som estrelles. Allà és quan vaig donar-me compte que érem estrelles. Arribem a l'hotel que estava al centre de Buenos Aires, allà on hi ha el Obelisco, i veiem una de gent a l'hotel com si fóssim els Beatles. És que era una imatge de pel·lícula. És un moment surrealista. Allò sí que va ser com... On m'he ficat? Vaig sortir a actuar davant de 20.000 persones. Que això ho fan els Metallica, això ho fa Lady Gaga. Ho fan aquest tipus d'artistes i estàvem nosaltres. Des dels nostres canals de YouTube, des de les nostres habitacions, a 20.000 persones. Va ser una experiència increïble. No ho oblidaré en la vida. Jo sempre ho he dit, jo em puc retirar demà, però això ho he viscut. Soy una puta locura. Perdió 20 kilos después de esto. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, por Dios? Que soy una persona normal. Era un instituto y eran escaleras de rejilla, entonces había hueco entre escalera y escalera y la gente que estaba abajo podía meter las manos por el hueco. Me quitaron los zapatos, tío. ¿Sabes? Me quitaron los zapatos, me agarraron los zapatos y me quitaron los zapatos. Yo entiendo que os guste mi contenido, yo entiendo que os guste lo que hago, pero no entiendo que haya tal devoción hacia tal persona. Sí, yo creo que es un... va a días. Hay días que dices joder y otros dices qué bien. Yo creo que, como dice él, es un equilibrio que a veces sube, a veces baja y se va ahí compitiendo. Pero sí, yo creo que el mayor contra es la pérdida total de tu intimidad. Es como si hubiese totalmente confianza, porque los chavales nos ven en su habitación como si estuviésemos ahí con ellos y todos los días. Entonces nos tienen como a un colega más y muchos te saludan como si fuese un colega. O sea, yo me he llevado golpes en la espalda de tío! Y gritos, ¿sabes? Gritos por la calle. Y no sé, es muy bonito realmente. Es muy bonito. Muy bonito que yo desde mi casa haciendo vídeos haya podido llegar a tanta gente. És algú que m'està parlant directament a mi. Algú com jo, en el sentit de que ho podria fer jo. És algú, mira, està a casa seva, fa el mateix que jo, per tant és com jo, no? I aquesta sensació d'algú m'està parlant directament, sense filtres, m'està dient coses que m'interessen, és la clau de l'èxit, jo crec. Identificar-se i dir, podria ser jo, i per tant és com un amic. Estan des de petits fent això m'agrada, això no m'agrada, això ho comparteixo, això no. No entenen cap tipus de comunicació que no sigui bidireccional, que no sigui recíproca. Amb els youtubers hi parlen, una de les coses que es passen el dia fent els youtubers és contestar comentaris. YouTube només té 12 anys i ja és la plataforma d'entreteniment amb més audiència del planeta. Remunera els autors segons el nombre de visites que té un vídeo. El contingut és inabastable, de tota mena i per a qualsevol edat. Haremos un estudio de eficiencia energética completa para bajar. Si nos paramos a pensar, los átomos de nuestro cuerpo vienen... Hubo una época en la que me gustaban los chicos. ¿Cómo hacer una trenza de raíz un poco? Queda 1,96. 3,40. Hombre, son pechugas gorditas. Hola, cachos de mierda. Hoy os veo un nou vídeo de recomanacions de llibres. ¡Tenemos nuevo vídeo de Clash Royale! Tengo alergia a las fresas, si quieres más. Però YouTube és sobretot la tele dels més joves. Una tele que funciona sense intermediaris i sense infraestructura. Jo faig una cosa i ho veu el públic. No hi ha ningú entremig. No hi ha directors de càsting, no hi ha productors. No hi ha un director que et digui no, això no m'acaba de convèncer, canvia-ho. O tu no vals per això, no. Jo publico
El públic decidirà. Buenos días por la mañana, amigos y amigas. Jo tinc un horari molt raro, Jo em llevo tard, a partir de la 1. Miro una mica internet, comienzo a idear alguna cosa. Ha llegado el momento de trabajar. Una de las cosas en las que los youtubers invertimos más horas, yo creo que sin duda es el tema de buscar nuevas ideas para vídeos. Ja 3 vídeos de la setmana fa que la roda no para mai. No he anat en ma vida tan malament de temps lliure com ara. Vinga, passeu. Ja després de sopar, jo soc una persona que és quan més productiu estic. I jo he gravat molts cops. A la 1, 12 de la nit, els veïns em volen matar. Creo que ha agafat. Per a la gravació d'avui, el Jordi ha demanat l'ajuda d'uns amics. Acció! Ell fa de guionista, director, productor i actor. El somni de la seva vida. Jo estava fart de fer càstings, estava fart. No, perquè mira, és que ets massa alt, no, ets massa baixet. No, és que els ulls blaus no, marrons. Aquí no depenc de ningú, depenc de mi. Jo m'estic mal acostumant a tenir llibertat. Clar, jo estic acostumat a fer i desfer, canvio el guió, faig el que vull. Pum, farem un passe a vosaltres. Jo el que faig és una versió irreal de mi mateix, amb un format molt agressiu, un altre tipus d'humor, i potser dic una paraulota, i puc insultar de forma còmica o de forma graciosa. Per suposat, a YouTube tens que exagerar molt més les coses, tens que estar constantment amb la broma, amb la gràcia. Hola. Yo soy Papa Giorgio Real y vamos a bailar Just Dance. I bueno, llavors va ser quan a mi fa 3 anys i alguna cosa em va dir, bueno, papa, un dia hem de fer un vídeo. Dic, però escolta, però si jo tinc 60 anys, què pensarà la gent? Diran que se m'ha anat la xaveta, no? Jo no agafo mai cap paper, ni em faig un guionet, ni res. Jo vaig així, a saco, vull dir, és el que surt. I per això poder és l'espontanietat el que més li agrada a la gent, no? Que no és una cosa fingida, no? Quan tu vius la vida no la vius perfecte, no? La vius i ja està. Tot el que sigui transmetre això funciona. Mentre que a la tele tenim uns estàndards, per sort, de qualitat, que és el que ja esperem. És a dir, esperes que estigui enfocat, esperes que estigui ben il·luminat, esperes que hi hagi un procés, que sigui bonic, i això ho esperes de la tele. Esperes que hi hagi cert llenguatge, no hi ha tantes paraulotes com a YouTube, el mateix, no? Perquè tu no parles igual a la feina que amb els teus amics, no? Doncs una mica seria això. Quan estàs a YouTube estàs amb els teus amics, amb tot el que això implica. Joseba es el auténtico cerdo. Y me he pasado por los animales. Té tot el que a la tele està capat fins a les 10 de la nit, saps? A les 24 hores del dia, pots dir el que vulguis, pots fer el que vulguis. Mentre no fiquis tetes ni res d'això, pots fer el que et doni la gana. Ara hi ha molt el que es diu salseo, que seria com la premsa rosa de YouTube. Estàs mirant la vida d'una altra persona per què? Pues perquè t'avorreixes, no tens res millor a fer. Estàs en plan, vull dinar, què faig? Què fan a la tele? Basura. Què fan a internet? Basura. Pues ja em quedo aquí perquè he arribat ara. D'aquest vídeo passes un altre, i al cap d'una hora estás a un lloc que dius, però com he arribat aquí, saps? Hola, bienvenidos amigos, hoy vamos a ver cómo se reproduce la hormiga colombiana. Existeixen canals molt potents, existeixen tutorials molt potents, existeixen discursos crítics molt potents, però com tota la vida no són ni molt menys ni la majoria, ni els majoritaris, ni els generalitzables. Però jo crec que paral·lelament compleixen aquella funció que possiblement complia una mica la telescombraria als anys 80, als anys 90 o als anys 2000, no? És a dir, entreteniment pur i dur, sense un gran discurs o un gran anàlisi profunda del contingut que hi havia darrere. És com si anéssim a intervenir amb la conversa dels nostres fills quan surten al cap de setmana i estan en un bar prenent alguna cosa amb els amics. Penso que també estaríem amb les mans al cap tota l'estona. Penso que hem d'entendre això, que és el seu nou, és un dels seus nous espais públics. Y te transmite lo que él siente y es una parte suya, entonces ves que es una persona normal, que no es nada de otro mundo. Claro. És molt natural, és molt ell. No és un paper fictici, sinó és ell és tal com és en els vídeos. Qualsevol moment que estic trista per qualsevol cosa, veure els seus vídeos i veure qualsevol tonteria que diu o qualsevol cosa així és com que atreu una alegria una mica, ja està. Amb aquells vídeos de que ell diu que es sent malament, els altres ens fa sentir bé perquè potser ens sentim identificats amb ell. Hola amigos, hola amigas, hola chicos, hola chicas, hola gente, ¿cómo estáis? Bienvenidos un día más a mi canal. Monse pregunta, si pudieras corregir algo de ti o de tu vida, ¿qué sería? Si pudiera corregir algo de mí sería que las cosas malas o que la negatividad no afectara tanto, porque a veces me afecta mucho, como las decepciones, los fracasos, las cosas que ocurren mal en la vida. David Calvo, Ocelopan, és d'Olot i comparteix a YouTube la seva vida quotidiana. El segueixen 2 milions de persones.
Avui firma el seu segon llibre, èxit de vendes assegurat. Com tots els youtubers populars, els seus ingressos no provenen només de YouTube. Bueno chicos, ya nos dirigimos a la firma, estamos ahora dirección La Maquinista y tengo ahí una cámara de 30 minutos que pues, está siguiéndome, porque están haciendo un reportaje muy guai. No m'agrada tant. Home, m'agrada més quan em gravo jo a mi. Dintre del meu cap ya sé el que voy a grabar, cómo voy a sortir el vídeo y cómo lo voy a editar. Tengo muchas ganas de veros y voy a tomarme unas cuantas bebidas energéticas para poder con esto, porque sois muchos. Bueno, chavales, ya hemos llegado, nos dirigimos hacia el lugar de los hechos y los acontecimientos. Estoy muy nervioso. Ha venido muchísima gente a la firma, más de la que esperaba. ¿Se oye? Son ellos, o sea, quiero que lo veáis, ¿vale? Son un montón. O sea, ahora la llevo tarde, pero bueno, mirad cuánta gente. ¡Hola! Mirad. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Te la has leído, Ana? Sí. Tenemos un montón de youtubers firmando en otros puntos de la ciudad. Habilitamos espacios porque ya sabemos que vamos a tener firmas de 1000 personas, como es el caso de hoy. En un momento en el que el público juvenil e infantil parece que no accedía, no tenía muchas ganas de leer, porque es un público esencialmente digital, digamos, ¿no? Y audiovisual, pues de repente ha conectado perfectamente. O sea, se agotan, reimprimimos i reimprimimos i reimprimimos. Sobretot els shows, merchandising, llibres, aquí tens un marge de benefici molt gran respecte al temps invertit, perquè estàs aprofitant la influència que tens, no? Que tens prèvia. És a dir, quan un youtuber fa un llibre, al final és un producte de merchandising. La gent el llegeix no tant pel contingut, sinó per vull tenir una cosa d'aquest youtuber, no? El youtuber intel·ligent, que ja són la majoria, intenten tenir diversificat, no? Tenim moltes fonts d'ingressos. Dulceida Shop. Yo soy la directora creativa. Os presento la nueva colección de Dulceida Shop. Aida Domènech, Dulceida, és una de les influencers de moda més conegudes, amb 1.200.000 seguidors a YouTube. Té una botiga online, una marca de roba i un perfum. El negoci el gestiona una empresa familiar. Seguretat, Seguretat. Seguretat. Ahir pel dematí vaig estar fent el shooting per la meva nova col·lecció de la meva marca, avui he estat gravant, demà tinc que gravar tot el dematí, o sigui, han sigut dies com molt intensos. És un no parar, no existeix la rutina, tots els dies són diferents i a mi és el que em fa feliç, però sí que hi ha vegades que dius, no puc més. Aquesta empresa genera feina de moment per unes 8 persones, més alguna externa que tenim. I el meu home l'altre dia en broma em diu deixa'm la targeta al despatx. Li dic per què? Diu perquè et compraré un llit, perquè et quedis a dormir allà. El que em fa molta ràbia és que què veus, ho passeu, viatgeu, pugeu una fotito i ala. Perdona, no. O sigui, tu viatges molt bé, però arribes a l'hotel, has de posar-te a l'ordinador, has de crear un contingut. Vull dir que no tot és tan maco. Es mucho trabajo que parece fácil y sí que es verdad que muchos de ellos, cuando consigues vivir de lo que te gusta, es lo mejor que te puede pasar en la vida. Entonces sí que es verdad que parece que no hagan nada, pero aunque te vayas de viaje y te vayas a las Maldivas o te vayas a Nueva York y te hagan un tour y te lo estás pasando genial, tú tienes que grabar eso, tienes que pensar que va a ser interesante para mostrar a tus seguidores, tienes que editarlo, tienes que irte allí. O sea que al final parece vidorra, però hay curro detrás. Sobreexposo la meva història, la meva vida, la meva quotidianitat, a canvi de ser reconegut i a canvi d'uns diners, en aquest sentit, no? Llavors, molta persona que veu youtubers és conscient que allà darrere hi ha una idea de negoci, estic segur que no, però que no en tingui cap dubte que l'és. Una de les preguntes que més els fan als mitjans tradicionals és quan guanyen. I clar, ells no es senten molt còmodes, però és com si a tu et pregunten quan guanyes. No sé, jo crec que és una cosa privada i els mitjans creuen que és molt, i tampoc és tant. O sigui, nosaltres sí que veiem les xifres que guanyen i no són xifres tampoc molt desorbitades. Molt desorbitades per l'audiència que fan. O sigui, quan costa un anunci a la tele? Quan costa que et vegin 2 milions de persones amb una marca? Quan estaria disposat una marca a pagar?
Jo, he vingut perquè m'han convidat, m'han dit, inaugurem Ferrariland. M'ha de tenir el calendari ocupat perquè la gent que segueix els meus vídeos diu, joder, que guai el que fa aquest noi. I així també tinc una vida més guai i tal, que tots ho volem. Siete, 8, me falta 0. Corre. On the left side, Vera. Roc Massaguer, Outconsuma a YouTube. Ha estat l'encarregat de contactar 12 youtubers, entre els quals hi ha Celopan i Wismichu, per la inauguració del parc temàtic Ferrariland. Són líders d'opinió entre els joves i les marques ho saben. Amb els famosos cobreixes una part i amb els youtubers en cobreixes una altra. Els youtubers potser no et crearan tanta atenció, no vindrà premsa del cor, però sí que és veritat que qualsevol tuit que facin o qualsevol post a Instagram tindrà molta més repercussió. I llavors al final estàs convidant influència. Convides a gent que s'ho passa bé, que vol venir perquè li agrada, y el que tens es a cambio una repercusión. Sí, ahora el momento ya me está doliendo aquí en el pecho. Pero que no os dará tiempo a nada, no os preocupéis. Vale. Sí. Pues que empiece ya, tío, es peor la espera que cualquier cosa. Y ese he sido yo hace un momento. Yo puse unos cuantos historias en Instagram, me invitaron al evento y yo fui a disfrutar de ello. Pero ya sale de nosotros, es decir, si te portas bien conmigo, pues ya sale de mí el decir, hostia, pues estoy pasando un día genial en X sitio. Claro, ya sale de mí por, oye, te has portado bien, me está gustando el lugar, pues genial. Sí, además somos gente que solemos compartir día a día lo que estamos haciendo y justo a mí, por ejemplo, de Portaventura, invitaron a mis amigos de Galicia y los trajeron desde Galicia al evento y, hombre, yo me sentía muy agradecido por ello y me lo estaba pasando muy bien y lo habría compartido sí o sí. Y mucha gente dice, te han pagado para decirlo, es lo que te dije antes, de que a la mínima saltan, de que creen que a la mínima es una campaña. Yo, pues no me han pagado, pero también tengo... No todo és eso, també tengo gusto personal, no? Sempre que l'Auronplay o el Wismichu opina d'alguna cosa, té un valor molt fort per la seva audiència. I jo crec que això és el que és autèntic. No podem subestimar tampoc l'audiència, tenen molt clar que són les marques les que faciliten les coses. Ara, això té molta influència. Vull dir que, concretament, nosaltres hem portat amb la meva agència anterior una marca esportiva i no arribàvem a la gent jove. Y gracias a los youtubers vamos arriba. Estamos aquí de Puma a tope, con el que vamos a activar en... KitKat y tenemos 3 variedades de KitKat blanco. Yo me desmaquillo con Nivea agua micelar. Hyundai nos ha retado a ir en coche a la maldita Eurocopa. Nuestros amigos de la vaca que ríe. I també les marques quan venen sí que al principi els costa, però acaben adaptant-se a la manera de comunicar que tenen ells i al final és més efectiu. Les patates aquestes porten 1,5 milió de patates venudes en 2 mesos. La marca seguia reticent perquè deia, és que vull que surti més el meu logo, vull que es vegi més, vull que sigui un anunci, no? I llavors el debat que vam tenir, al final els vaig convèncer, ells van ser comprensius, era fixeu-vos en la reacció, la gent ja ha entès que això ho ha pagat la vostra marca, ja està, no cal que surti. Pero las marcas deben poner condiciones. Sí, pero al final nosotros tenemos más poder, o sea, o al final así se debería trabajar, porque si a mí me viene X marca de refrescos y me dice, no, pues hazlo así, tienes que hacerlo así, le digo, pues es que no quiero hacerlo. És un canvi de paradigma i mica en mica les empreses ho van canviant. I també mica en mica nosaltres anem aprenent, perquè nosaltres, ara sí, però abans ni teníem agents, ni teníem pla de comunicació, ni teníem res. Anàvem fent, això em fa il·lusió, això ho faria gratis, em pagues tant, meravellós. I érem molt amateurs, i mica en mica es va professionalitzant. Llavors és un mercat nou en el que tots estem aprenent. Oh, you touch my tra-la-la. Pero eso no estaba por contrato, esto es nuevo. Esto es adicional, Okay. ¿vale? Y seguimos también mirando a ver un poco en el plan de medios si podemos encajar algo más. Conforme vas creciendo, vas teniendo más responsabilidades y a veces llega un momento en el que es imposible encargarte tú de todo. Entonces, por eso recurrimos a este tipo de gentuza. Luis de Val esmorza cada setmana amb Auronplay i Wismichu, dos dels youtubers més potents que representa. De productor de cinema, Luis va saltar a un sector que no para de créixer. Ara el seu dia a dia és negociar amb anunciants
i organitzar firmes de llibres, gires i espectacles en viu. Cada dia és una sorpresa, o sigui, no sé com serà el dia d'avui, jo no sé què faré demà, però és un negoci o és un treball divertit i molt estimulant. A vegades no sé si sóc el seu pare, sóc el seu germà, sóc el tiet, no sé, és una relació molt familiar. A mi ells m'han canviat la vida perquè em fan veure les coses d'una altra manera i jo crec que a ells els he canviat la vida una mica també. Fins quan durarà YouTube? No ho sabem. Home, sembla que durarà molt, però mai es sap. Nosaltres intentem ajudar-los a mantindre's, a que tot no sigui una bombolla, a que sigui una realitat. Yo no me veo con 33 años, dentro de 10 años, haciendo vídeos en YouTube. No, pero porque no me veo yo, no porque la plataforma vaya a morir o vaya a migrar o vaya a pasar algo con ella, sino porque no me veo, no sé. Tú no sé, pero... Yo es que no lo sé, la verdad, no sé qué me depara el futuro, no sé si acabaré haciendo shows en los teatros y de aquí 5 años seguiré subiendo vídeos o acabaré haciendo entrevistas en la tele, es que no lo sé. Me trago todos los vídeos de Wismichu, de Auronplay, porque a mí me gustan mucho. Y el hecho de que en tan poco tiempo ahora estemos trabajando como con ellos en la misma empresa, es como, wow, hasta aquí hemos llegado. ¿Habéis visto alguna peli? La productora YouPlanet també aposta per youtubers no tan coneguts, però amb possibilitats. Una segona generació que intenta fer-se un forat amb molta competència. Pues es como que sí podíamos empezar a pensar como un trabajo porque realmente podemos vivir de ello ahora mismo. Jo no ho veig com si fos un treball. Jo estic estudiant a la universitat i tinc treball, el que passa que, clar, moltes vegades a YouPlanet ens diu heu de viatjar cap aquí i, clar, amb la meva feina no em permet viatjar i el que faig és deixo la feina, viatjo i quan torno a buscar feina perquè, bueno, si falla això jo vull tenir la meva feina a part i els meus estudis. Al meu avi jo li dic, sí avi, pujo vídeos a internet i em paguen i em diuen, com vols que et paguin per això? I és que em diu, busca una feina de veritat. Els diners ho van canviar tot. Ara ja hi ha una estructura, no diré una indústria, però una estructura en la qual és relativament fàcil entrar i guanyar-te la vida fent vídeos a YouTube. I clar, quan et guanyes la vida, això et condiciona, perquè has d'arribar a final de mes, has de fer uns objectius, no vols perdre diners, no vols deixar de créixer, etc. I això et condiciona a l'hora de crear continguts i què has de fer. Continguts i diners. Paraules clau a YouTube. Després de la queixa d'alguns anunciants, YouTube va canviar la manera de retribuir els vídeos. Els que no són per tota la família els paga menys diners i els promociona menys. Entre els youtubers, indignació i no podia ser d'una altra manera, moltes bromes. Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes. ¿Quién eres? Soy Roberto Jiménez, aquí de YouTube España. Tuvimos problemas con ciertos anunciantes y claro, ahora hemos clasificado los canales por colores. Bueno, tipo verde, que es para toda la familia, gris, que es para, bueno, gente más madurita, y el tuyo, por ejemplo, es negro. Bueno, negro es que ya es para un público bastante rebelde. No, pero vamos a ver. Consideramos que no eres lo más acertado para lo que busca la compañía actualmente, ¿no? Que es un contenido para toda la familia. Y tú la verdad es que no eres para toda la familia, tú a los niños los asustas. Pero a ver, ¿qué queréis? ¿Un YouTube solo de juguetes para niños y cosas así? Jo no estic per educar ningú. Jo no faig vídeos per educar ni per ensenyar a ningú. Jo no sóc un model, no sóc un rol. Jo sóc jo. Jo entretenc, faig humor. Això és com si vas a veure una pel·lícula de Tarantino, surts al cine i dius, és que han matat a 300 persones. I el meu fill, això si ho veu, què? Doncs potser estigues a sobre de que no ho vegi. Hace 2 años no, pero ahora mismo somos muy conscientes. Sí, hay que ir con cuidado porque aunque no sean, es decir, aunque no lo hayas buscado tú, pues te sigue mucha gente y hay que tener cuidado con lo que dices, que claro, tú dices que yo qué sé, que hay que salir a la calle a quemar papeleras y igual más de una persona sale a la calle y te quema una papelera. Y no, vamos, no lo digo en broma, que seguramente lo harían, sí. Así que hay que tener cuidado con lo que se dice. Cuando lo comparamos con la tele, en la tele es que es impensable, ¿no? Que es muy, muy difícil que un contenido inapropiado se escape de la mano de los programadores de la televisión y desde luego siempre tienes, digamos, un botón de pánico
para impedir que esto suceda. Y si sucede, las multas pueden ser interesantes, ¿no? El mundo online todavía no ha conseguido esto, como digo, en parte por su propia composición, de ser abierto i de milions de persones, però a la vez és la seva pròpia ventaja. Sí que és veritat que YouTube no són com altres xarxes socials, està tot molt filtrat de contingut, però evidentment n'hi ha contingut que ells encara no poden veure i que no li pots treure el comandament, que se t'enfada i... ¡Miquel Tube! ¡Bienvenidos a Miquel Tube! ¡Hola amigos! ¡Bienvenidos a Miquel Tube! ¡Hola Leo! ¡Hola Miquel! Hoy hemos venido al mercado de San Antonio a canviar cromos. El que fa aquest youtuber és una mena d'ídol que ells tenen. És un ídol important, llavors tot el que aquest youtuber fa o juga, doncs ells ho miren de fer. I la nena amb 4 anys també ho veu més això que no la Peppa Pig ni coses d'aquestes. I sí, és un drama perquè no podem veure a la tele. És un drama, ara com les televisions porten el YouTube incorporat i és el que n'hi ha, és la moda d'avui en dia. De YouTube. 370.000 nens segueixen els vídeos que fan Miquel, de 7 anys, i el seu germà petit Leo, de 3. Viuen a Sant Adrià de Besòs i, com els youtubers més grans, els reconeixen a tot arreu. ¡Miquel! Yo te veo en el hobby de mi mamá, a ti y a él. Es que siempre lo ha querido conocer. ¿Te lo crees, sí o no? Soy el Super Miquel, el responsable de todos los gastos. Hoy presentamos Batman. Os enseñaremos el Batmóvil. Totes les novetats ho sap a través d'aquest canal. Ell mira què és el que ha sortit de Playmobil, Lego, totes aquestes coses. I ara es mouen a través d'això. I és així, no necessiten catàlegs i directament ja se'n van a YouTube, a aquests youtubers d'ara i ho saben tot. Las marcas a veces te piden que hagas un guión, pero es muy difícil, y más con niños. Con niños es imposible hacer un guión. Tú intentas hacer puntos en concreto de los que ellos te piden, pero no puedes hacerlo 100% igual. Porque ellos improvisan mucho. Y es lo que vende, porque los niños quieren ver a niños jugando. Nos envían muchas cosas. Sí, nos envían muchas cosas. Tot va començar com un joc, i ara Miquel i Leo són els protagonistes d'un dels canals infantils amb més rellevància. En un món digital, els arriben cartes dels seus fans. ¡Qué guay! Mira, de Argentina. Lo ven algo tan natural que es su modo de vida ahora mismo. Nosotros no esperábamos esto, ni mucho menos. Nosotros el primer vídeo fue porque Miquel estaba muy aburrido y empezamos el canal, él lo pidió y bueno, pensaba en la familia, los amigos. La bola se va haciendo más grande y vas viendo que te vienen suscriptores de México, de Argentina, que no los conocías para nada. Muy bonito el dibujo, ¿eh? Sí, me extrañaba, decía, pero ¿y por qué me conocen? Por Miquel Tube. Pero madre mía, y ahora estoy muy contento con el canal. Yo no me imaginaba que iría así. Dicen mis padres que lo más importante es la escuela. Tengo que sacar buena nota porque llevo claro que si no saco buena nota, si saco un 0, adiós canal. Él sabe que si no estudia, YouTube se acaba y luego fin de semana sí que es cuando aprovechamos pues para grabar. Primero voy a chutar. Vale, primero voy a chutar yo. Es pasárselo bien. A la vista está que, mira, lo iba a hacer Miquel y Leo y al final un amigo que me apunto, Lola que me apunto. Al fin y al cabo es un juego, mira cómo están. Se están poniendo perdidos, pero ellos se lo están pasando súper bien. Para ellos no es grabar nada, es pasar un rato juntos en amigos. Todo ese, lo que se está recaudando de YouTube, todo eso va a las cuentas bancarias de ellos y eso es para su futuro. Mientras ellos quieran, seguirán, siempre y cuando son ellos los que mandan. Si en algún momento ellos se encuentran agobiados o lo que sea, ellos son los que deciden si dejan o no el canal. Eso es lo primero. Venga, va. No pasa nada. Miquel, ya estoy grabando, ¿eh? Amigos, ¿nos despedimos? ¡Sí! Nos lo hemos pasado muy bien. ¿A que sí? Adiós.
és molt maco perquè veure les nenes que em venen plorant o quan se'n van, que clar, elles potser es pensen que jo no la sento, però diuen acabo de ser la más feliz del mundo o tal, clar, a mi és com uau, és molt heavy, és preciós, però a la vegada cansa. Ai, cuidao, uau! Ja deia, és que em fa mal la cara, em fa mal la cara, i al vespre li has de posar gel, i moltes vegades he tingut atacs d'ansietat, de l'estrès, a l'estrès que suposa estar en un evento i estar allà a atendre tothom. Jo sé que ella em dirà, no, quedem-nos una hora més i ens quedarem una hora més, però 4 hores més no podem. Està molt llarga. Tothom fa una cua, jo m'intento quedar fins a acabar tothom i no passa nada. Hi ha moltes nenes i criden, s'emocionen i volen entrar totes i si féssim una cua un per un, entraríem tots. Però no. La culpa a mi, jo, és que no. No. Ya lo sé, vida mía, todo el mundo la quiere ver, entonces tenemos que ir muy a piñón. Arriba un punt que has de dir prou. No és un robot que té que estar aquí per... Et sap greu, però jo m'ho tinc que prendre com una feina i coordinar i dir s'ha acabat, tinc que tallar la cua i s'ha de tancar. I la gent que la vegi bé i la que no. O sigui, jo no m'ho puc... Em sap greu, perquè hi ha moltes nenes que les veus que ploren i sap greu. Però què fas? Vull dir que per una altra banda jo m'ho miro d'una altra manera, vull dir, és la meva filla. Fent això, amb tanta gent no els pots tindre tots contents i a vegades s'ha de parar de fer en llocs, en tendes, en coses així, perquè es descontrola. Gràcies a tots! Quan la gent es queda fora, al final jo sóc la cara i et comencen a dir coses a tu. Sempre ha passat, jo crec. Perdoneu, hem de tallar l'entrevista perquè s'està col·lapsant aquí darrere la gent i no vamos a poder salir. Si entra el cotxe aquí és pitjor perquè a Bilbao em va treure la policia amb el cotxe de policia i començo acostumada que passin aquestes coses i tot, però quan estic a casa meva potser no soc tan conscient, saps? Perquè jo soc una persona normal i corrent, aleshores... Un regalo, por favor, regalo. Cuidado, que no salimos, cuidado. Pero es que no salimos. Ya, pues que no quiero que le peguen a ninguna niña. ¿Ya? Ya. No olvidéis suscribiros a mi canal y mucho amor. ¡Wow! Y nos vemos en el próximo vídeo. Qué calor de mierda, de verdad, es que voy a morirme, no. Y nosotros nos vemos la semana que viene con un nuevo vídeo. Adiós. Eso es todo. Nos vemos. Suscríbete y dale a like si quieres. Suscríbete y dale a like si quieres. Ni. Suscríbete y dale a like si quieres. Suscríbete y dale a like si quieres. Ni.